El sector del turisme per nosaltres és una gran idea. A més, això està demostrat que funciona molt bé al resto d'Europa. Està demostrat. Les vacances d'hivern donen molta vida al sector turístic, sobretot al sector de la neu. I després això, i sobretot a la muntanya, no? Perquè suposo jo que els